Tres cançons que interpretarà el grup coral 3x4, dirigit per Antònia Borràs, germana d'Anna Catalina i Francisca. La primera serà Shore on the Shining Night, de Morten Lauritsen. És una cançó basada en la lletra del poeta nord-americà James Agee, i el títol es refereix a una de les denominacions que rep el paradís en la mitologia grega i que ha estat sovint identificat amb el cel. Shining night, thou starlit shadow crown, kindness hath wrought for me inside only shining night, be
Avec ma perle de Béthé, de Juféral, de pâtre grec, et mes cheveux au carnaval. Avec mes chiens tout délavés, qui me donnent l'air de rêver, moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de maraudés, de musiciens dérodés, qui ont pillé dans des jardins. Avec ma bouche qui habille, qui a embrassé mon petit, sans jamais assouvi sa faim. Avec ma guerre de Médée, de Juféral, de pâtre grec, de voleurs et de vagabonds. Avec ma peau qui s'est frottée au soleil de tous les étés et tout ce qui porte les gibots. Avec mon cœur qui a su faire souffrir autant qu'il a souffert, sans pour cela faire une histoire.
moindre chance de salir pour éviter la purgatoire. Avec ma guerre de m'aider, légiférant de pas de regret, et mes cheveux sont quatre. Je viendrai ma douce captive, mon âme sœur, ma source vive, je viendrai me et je serai prince de ça, rêver ou bien adolescent, comme il te plaira de choisir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour que nous vivrons à mourir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour que nous vivrons à mourir. La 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 que nous vivrons à
tot representant la nació de l'himne de primera tirada del segle Que guapa. La lletra del conegut poètic del romàntic estava alfabètic. Janajkiem na imię. Després de l'Agnieszka, sortiran i van cantaran juntes, després de cantar l'Agnieszka, cantaran conjuntament el duo de les flors de la famosa òpera. Viva il cielo dei
Salutacions a totes i a tots. Artistes, coral, 3x4, solistes, pianistes. Les vostres interpretacions ens han elevat als vanitosos i transparents plaers de la música. Les paraules ara, les meves paraules, poden ser un plom. Però, com ho demanaren, vaig dir que sí, i he de complir. I és un gust poder complir i intervenir en aquest reconeixement a la Catalina i a la Francisca Borràs i Miret, per l'amistat personal que m'ha lligat des de sempre a la família, i més, per la mena de germanor immaterial que implica haver estat units en totes les germanes, també amb el germà, en l'estima i tracte d'un amic comú, el cant coral. El cant coral, sí, a germana, i moltes coses més. Cantar bé dins un cor és tot un repte. Posa en atenció, en acció, la vista, l'oïda, el control de la respiració, la impostació de la veu, el contacte amb els gestos que donen suport als cants. Els cantaires aprenen alhora humilitat, concentració, memòria, paciència, perseverança, esperit de comunitat. Un cor és la suma de voluntats que s'uneixen lliurement per aconseguir l'objectiu somiat. Regalar generosament al públic la bellesa dels cants preparats amb tot el... Cap Melcior del carrer Concepció va ser a un moment una font de cantaires, un arbre que de la soca dels progenitors va veure créixer un frondós brancatge de coralistes. El pare, Guillem, va formar part de la massa coral de Binissalem fins al final dels seus dies i possiblement de jove pogués ser membre de la capella gregoriana de Binissalem, de la que, malauradament, sabem tan poques coses. La mare, Francisca, segur que va cantar coralment des de ben joveneta. Casada ja no. No era ben vist en aquell temps que una dona casada s'entretingués anant a cantar a un cor. El que sí és cert és que la mare, la Francisca Oliver, tenia una hermosa i poderosa veu. Tota la fillada ha fet servei entusiasta i generós al cant coral. No tan sols com a cantaires, també el de direcció, com és el cas d'en Antònia i d'en Guillem. I de les branques robustes n'han brostat banquillons. Els fills i filles de la ja traspassada Margarida, cantaires en diferents grups. El fill de la Maria, membre destacat del coral universitari. Cantaires i civil de l'excel·lència entre les filles i el fill de na Dolors. Però la nostra mirada, avui, està fixada vers na Catalina i na Francisca. A Binissalem, durant uns anys, que inclouen els anys 40 i primers 30 del segle passat, hi va haver un cor que escoltava a Badia. El dirigia la senyora Isabel Sureda, Doña Bel, de Can Enric Sureda. Estava format per atletes i alumnes de la Caritat. El seu marc d'actuació era limitat, la capella de les monges i aquest temple parroquial. Quan el cor cantava a la celebració de la parròquia, s'hi afegien els alumnes de les Trinitàries. El cor que dirigia Doña Bel, mentre alhora acompanyava l'harmònium,
sonava a les meves orelles d'infant i preadolescent com a baixat del cel. Hi havia molt bon gust. Ben segur que el posterior cant coral a la nostra vida és hereu i d'autor, almenys en part, del descrit mestratge de Dona Bel. I aquesta fou l'escola on na Catalina i na Francisca es van iniciar a l'art coral. Res millor es podia succeir en aquells anys grisos de la postguerra amb absoluta mancança d'oportunitats. Una vegada casada, na Catalina i el seu espòs, en Josep Ferragut, van saltar cap a Veneçuela, sota la mirada protectora de l'oncle Bartomeu Oliver, que aleshores era professor destacat a la Universitat Central d'aquell país, on s'havia exiliat amb motiu de la Guerra Civil, després d'haver fundat a Barcelona un prestigiós centre educatiu, l'Institut Tècnic d'Art. Ell era també un apassionat de la música, molt bon cantant i poeta. A Binissalem el record d'un carrer, Bartomeu Oliver, catedràtic. Ignoro si na Catalina, els anys passats a les terres sud-americanes, va seguir el contacte amb la vida coral. Però sí que, retornada a Mallorca, la trobam com a soprano coral i solista de la capella mallorquina i de la capella de la Seu. Na Francisca, de joveneta, sense deixar el to del lotes s'incorporà a la massa coral del poble des del moment en què va ser possible que les dones substituïssin els amics. Era costum que quan les atletes començaven el festeig formal deixassin el cor. La Francisca fou la primera que ni el festeig ni el matrimoni amb en Bernat Martí aconseguiren apartar-la del seu amic, el cant coral. Quan ja casada va passar-se vivir a Palma, no deixà d'atendre a tots els compromisos del massa coral, fins que, amb el temps, els seus serveis foren requerits també per la capella mallorquina i la capella de la catedral. La Francisca i la Catalina han escrit moltes pàgines d'història a la capella mallorquina, concerts periòdics a Palma, no recordo si eren mensuals o quinzenals, concerts als pobles, estrenes d'obres. A la capella han tingut l'oportunitat de cantar a les grans capitals europees i, passant el Gran Passió, als Estats Units. En el cas de la Francisca, per ella, el millor de la seva vida, la medalla de més alta categoria que se li pogués atorgar, són els branquillons esdevingut branques ben robustes, en Biel i en Guillem. La filla d'Àngela ha seguit altres camins, la filologia clàssica. En Biel, professor amb excel·lència del Conservatori de Palma, excel·lent violinista i un dels membres amb més història i l'Orquestra Simfònica de les Balears. En Guillem, a Catalunya, alternant la interpretació pianística i la docència. Com a intèrpret ha acompanyat molts cantants i el cor més important de Barcelona, Orfeó Català, Coral Sant Jordi, Cor Madrigal. Com a docent ha treballat en la història de la música i en la formació de futurs pianistes. A la medalla de la Francisca hi hem de sumar encara el Nets, una musicòloga i un violinista, fill d'en Biel, i el pianista que tenim aquí com a intèrpret, fill de Nàngela. Tot això, i potser molt més, ha anat sortint del tronc de l'àrea musical de Cap del Ciel. La Catalina i la Francisca, sens dubte, dues dones d'empenta. Membres de la capella mallorquina decideixen ser autònomes en el domini de les partitures i, valentes, es matriculen al conservatori per tal de formar-se en literatura
l'indústria musical i altres aspectes de la música. Després d'atendre al màxim la vida familiar, dedicar el temps necessari al compromís en la capella biorquina, la Seu i darrerament el grup de 5x4. Més enllà de donar sortida a la necessitat personal de contacte amb la bellesa i l'expressió musical, exigeix coratge i sacrifici. Per això som músics. I per això fan honor als grups corals que han tingut la sort de poder comptar amb elles i dels que han estat potentes columnes. També fan honor a Binissalem, perquè és aquí que en els moments més decisius, la infantesa i la joventut, posaren els fonaments del que ha estat la seva trajectòria coral. Qui no practica el cant d'infant probablement no cantarà mai. D'aquí la transcendència de fomentar les corals infantils. Catalina, Francisca, fent referència a un dels cants que ha interpretat el cor, podríem afegir: la vostra veu, regal del cel. Amigues, en nom de tots els que estem aquí i que mos sumam de tot cor al merescut homenatge que se vos dedica, moltíssimes gràcies per la vostra història de generositat en regalar-nos la vostra veu, el vostre cor, mitjançant el cant coral. Gràcies que signant tots i rubricant amb el nostre sincer aplaudiment. I ara, com a sorpresa del vespre, sense que estigui el programa, la Xisca Maria i Bernat Martí, nets de Francisca Borràs, juntament amb l'altre net, Manel Garrido, interpretaran 3 peces de Mendelssohn.